Manel porta a Banyoles La Man Malalta, el seu primer EP, aquest proper divendres. El grup català continua amb la gira per sales i auditoris de presentació de Per la bona gent, el disc que van publicar a finals de l'any 2019, i afegeixen les tres cançons inèdites que han publicat en forma d'EP La Man Malalta. Aquest treball, produït pel novaiorquès Jack Aaron, és una combinació de tradició i electrònica, esdevenint un pas més que amplia les fronteres del pop obert de Manel, el hip-hop, l'R&B i els sintetitzadors. Nosaltres som un grup que sempre des del principi, bé, al principi no, perquè al principi t'hi poses i fas el que et sona en aquell moment, però ja des del segon disc la idea ha sigut una mica intentar no repetir-nos. A vegades no ho hem aconseguit i ho fem, però la idea és aquesta. I amb aquesta premissa el grup ha anat evolucionant fins que s'ha trobat en això que deies d'un disc amb més sintetitzadors, que evidentment els sintetitzadors recorden el que són els anys 80, però bé, no sé, vull dir, són camins que agafes i que en un futur poden ser molt diferents i fins i tot poden donar la volta i tornar als inicis o tornar en llocs que ja hem repetit perquè ens vingui de gust. Al final és una qüestió del que et ve de gust fer i el que et sents còmode fent, i és el que anem fent. Al concert de Banyoles es podran escoltar les tres noves cançons, però també la música de Per la bona gent, que van començar a presentar l'any 2019, però que la pandèmia va aturar la gira. De fet, el disc es va convertir en número 1 de les llistes de vendes, tant físiques com en streaming, convertint-se així en la primera formació que assoleix la fita de fer-ho 4 vegades consecutives amb disc en català. Les entrades pel concert d'aquest divendres 11 de març a Banyoles tenen un preu de 25 euros i es poden comprar a través de la web de Cultura de Banyoles o a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament. Tot i que les localitats per l'amfiteatre ja estan exaurides, encara queden entrades per veure el concert a peu dret.